M'he equivocat en tot. S'equivocava, esporuguit al micròfon, amb la prepotent inseguretat del lleig, el suau poeta, aquell homònim meu que encara du el meu nom. Es deia egoisme, passió. S'equivocava, balbucejant mestria, responent preguntes d'amics o feixistes, machista emigrat de la literatura. Interlocutors de Tèramo o Salerno, de Conselice o Frosinone o Gènova, aquell que tanta raó tenia, s'equivocava en tot.